Hola, bon dia. Bon dia, com esteu? Merci per ser aquí, tots plegats. Jo em dic Josep i, com us podeu imaginar, sóc aquí per presentar les candidatures de la coalició CUP Poble Actiu per a les eleccions municipals d'ara el proper dia 24 de maig. Mira, el que passa és que són 160 candidatures, la qual cosa per si sola no està gens malament, però ha obligat a la gent que ha apuntat aquest acte a... En fi, aquí dalt veureu 12 representants de 12 candidatures d'arreu dels països catalans, que suposo que acabaran representant bé el que són els pobles, les viles, les ciutats dels països. Les primeres 8 persones que parlaran, jo estic segur que faran una síntesi, un esforç de síntesi per resumir el que són els 8 eixos de treball de les candidatures, i acabat, les 4 següents persones que pujaran aquí dalt ens convenceran no només de votar la CUP, sinó també de veure per què cal que ens impliquem en aquest projecte a nivell personal i que ens fotem tots a currar una mica. Comencem? Comencem. Comencem amb la Laia Sabater, de Guanyem Badalona, i en David Vidal, de la CUP de Reus. Endavant. Hola, bon dia. Quin vèrtic començar jo. Jo sóc de Guanyem Badalona, una candidatura d'Unitat Popular que hem estat treballant durant molts mesos a Badalona, on gent molt diversa, de molts orígens i de moltes famílies polítiques, ens hem ajuntat perquè, com ja segurament coneixeu, a Badalona vivim una situació excepcional, amb un govern feixista, per dir-ho clarament, i això ens ha permès i se'ns ha requerit crear aquesta mesura extraordinària, doncs, per combatre aquest model de govern que ens és molt, molt poc favorable a les classes populars de la ciutat i del país, i és això pel que estem i pel que hem creat aquesta candidatura. A mi em toca parlar de les mesures en contra de l'atur, d'aquesta xacra que persegueix a tanta i tanta gent als països catalans. Nosaltres apuntarem unes quantes mesures, en poden ser moltes d'altres, com per exemple la coordinació que requereix el nostre municipi de tots els agents responsables de la lluita contra l'atur, ja sigui des de l'àmbit municipal, com és l'Institut de Promoció de l'Ocupació de la ciutat, com l'OTG, o els agents del tercer sector que cal impulsar perquè també tinguin la seva oportunitat de crear ocupació des de l'economia social i solidària. Cal optimitzar els recursos i no marejar la gent desocupada en un mar de burocràcia en el qual moltes vegades ens perdem. A més, també cal recuperar des dels municipis, com a mínim recuperar, les polítiques actives de promoció de l'ocupació, que han gairebé desaparegut. I com a base fonamental de la nostra proposta és el fet de promoure una ciutat cooperativa, crear una xarxa d'empreses cooperatives i d'economia social i solidària, impulsant el treball associat i col·laboratiu enfront d'aquesta moda que hi ha de promoure l'emprenedoria social com si una persona sola es pogués enfrontar al monstre del capitalisme. Per acabar, i ja no m'allargo més, que ha de parlar molta gent, agafo una frase prestada d'un acte que vam fer a Badalona el dimecres passat, la qual ens impulsa una part de la nostra lluita, que és contra aquest govern feixista que tenim, el viol mai més enlloc contra ningú. Gràcies. Bon dia a tothom. Bé, se m'ha parlat que parli de com mantenem els drets socials a les diferents CUPs que ens presentem en aquestes eleccions. I bé, de fet, el debat és ric. Per molts, doncs, els drets socials són allò que hem anat conquerint, doncs, la classe treballadora, per enfrontar-se, doncs, amb el sistema capitalista. Per altres, són les molles que el mateix sistema ens ha donat per seguir, doncs, legitimant el propi sistema. Però el que sí és cert que ens trobem, doncs, davant d'una conjuntura
ja no només en aquests últims anys, sinó des de l'any 2007, on des de moltes administracions públiques, per exemple, s'ha al·ludit la responsabilitat de donar servei i cobertura amb aquests drets socials que diuen que estan recollits en papers com la Constitució, els Estatuts i tal. Analitzant diferents propostes de diferents grups que es presenten, creiem que hi ha dos o tres màxims denominadors comuns. En primer lloc seria, per exemple, doncs no eludir la nostra responsabilitat com a administració pública per tal de donar cobertura amb aquests drets que diuen que han de servir perquè la ciutadania, les persones que formen part d'una societat, tinguin doncs, això, uns drets que els garanteixin la igualtat, la llibertat i la igualitat, etc. El que veiem doncs, des del camp i també doncs, Terres de l'Ebre és que ens trobem davant d'ordenances, per exemple, d'àmbit municipal, que qüestionen que hi hagi alumnes d'escoles que no puguin tindre accés a beques menjador pel simple fet de no portar 2 anys empadronat als municipis. A mi m'agradaria que pugés algú en aquest escenari que digués, per exemple, des d'un punt de vista acadèmic, professional, com se defensa això davant del món acadèmic, davant de la ciutadania, que hi hagi persones, hi hagi famílies que vegin com la seva canalla doncs, per motius X no poden tindre accés doncs, amb aquestes ajudes de beques de menjador. Aquest seria un punt de molts, les ordenances de civisme que estigmatitzen la pobresa, per molt que el Parlament s'aprovés un punt que instés a revisar totes les ordenances cíviques o cíniques que s'estan aprovant arreu del Principat, que per exemple, permeten que una persona que practica la mendicitat, que demana almoina, sigui multada amb 750 euros i en canvi li surti més econòmic doncs, anar a robar, que per un delicte d'allò que en diu un hurto hauria de pagar menys. Estem davant d'una conjuntura doncs, molt trista on el paper de l'administració pública deixa molt que desitjar i per tant doncs, no només en aquests àmbits que acabo de citar com a exemple, sinó en molts altres, com bé sabreu, la sanitat, per exemple, que aquests dies doncs, està bastant d'actualitat, a l'Hospital de Reus i en d'altres tenim 3 llistes d'esperes per atendre un dret tan fonamental com és l'accés a l'assistència sanitària. Tenim 3 llistes d'espera, una pròpia, una de mútues i l'altra la que es coneix pel seguro. Tot això és una autèntica aberració. Amb diners públics no s'hi juga i amb la sanitat no s'hi juga. Gràcies i endavant. Bueno, merci Laia, merci David. Un aplaudiment especial, diguéssim, avui pel David, no? Per tota la lluita inspiradora que ha portat a Reus i que ens ha deixat el cas Innova al descobert. Molt bé, doncs ara és l'hora del Matías Serracán, de la Crida per Sabadell i de les candidatures alternatives del Vallès i de la Sílvia Pagès, de la CUP de Sant Joan de les Fonts. Molt bon dia. A mi em toca parlar del model urbà. És un tema molt, molt gros, però que intentarem resumir. L'espai que habitem, l'espai que hem transformat en carrers, cases i places, és un patrimoni comú. Decidir com el gestionem, com l'adaptem a les necessitats de la societat, és un dret i un deure col·lectiu. No podem seguir prioritzant els beneficis de la propietat privada i la lògica del mercat. L'espai és un recurs limitat, concret, no una mercaderia amb la que especular. Per això ens cal redefinir la forma com l'ordenem i com el gestionem. Cal revertir la pèrdua del caràcter col·lectiu de l'espai públic que afecta la nostra capacitat d'autogestionar-nos. Cal una reconquesta cívica de l'espai públic, cal recuperar la seva qualitat, el seu caràcter cultural, vital, treballant per un espai públic confortable, accessible, net i saludable. La gestió de l'espai públic, com la gestió de l'aigua i la gestió dels residus, suposa una part molt important de la despesa municipal. Molt sovint a través de contractes externs. Ens cal, doncs, un control estricte del compliment d'aquests contractes i ens cal avançar cap a la seva municipalització. És des dels municipis també que hem d'aturar de forma immediata els desnonaments, ampliar l'oferta de lloguer social i garantir les mesures per reduir els habitatges buits seguint amb el desenvolupament dels plans d'habitatge. També des dels municipis cal canviar l'actual model de mobilitat, un model que condiciona enormement l'ús de l'espai públic, que exclou nombrosos col·lectius i té greus conseqüències ambientals, energètiques i socials. Ens cal recuperar la proximitat i potenciar la convivència dels usos urbans per poder viure a peu, convertir els vianants en els protagonistes de la ciutat. Ens cal reordenar l'espai públic amb solucions de baix cost. Ens cal generar espais de qualitat per a la bicicleta, convertir el transport públic en un mode realment competitiu.
I ens cal també limitar els nous projectes viaris i totes les infraestructures que maltracten els nostres espais naturals. I deixeu-me dir com a vallesà, una vegada més, no el quart cinturó. Perquè els municipis són també els garants de les nostres zones forestals i agràries, espais que són determinants de l'equilibri territorial, de la nostra alimentació, del clima, de la nostra cultura i del nostre paisatge. Cal un nou compromís entre camp i ciutat. Volem una ciutat més verda, amb més jardins i amb més arbres, interconnectada amb l'entorn proper. Volem recuperar espais de naturalitat en una ciutat més permeable i recuperar també la qualitat ambiental en una ciutat saludable, sense contaminació. Volem preservar i potenciar el patrimoni, reivindicar la qualitat del paisatge, mantenir espais amb valor històric i significat col·lectiu. I volem seguir recuperant els barris degradats, també. També amb polítiques socials que evitin que siguin un focus de marginalitat. I per sobre de tot, el gran repte per reconstruir la ciutat és fer-ho barri a barri, plaça a plaça, carrer a carrer. Fer-ho des de l'experiència col·lectiva, amb noves eines de participació que aconsegueixin que tothom aporti la seva experiència, el seu criteri i la seva proposta. Revisar i reforçar el planejament i auditar-lo. Auditar-lo per seguir lluitant contra la corrupció i el nepotisme. Amb l'objectiu de garantir els drets dels ciutadans a un habitatge digne, a uns equipaments i uns serveis bàsics adequats. I també un sòl industrial com a suport per a la recuperació econòmica i l'ocupació. Volem tenir més capacitat de decidir, establint majors compromisos amb el nostre entorn proper. Ens cal reconstruir la ciutat visible i la ciutat invisible a partir de l'exercici d'una sobirania que ens ha estat segrestada. Volem reconstruir-ho tot. Bon dia a tothom. A mi em toca parlar del model territorial i energètic. I vull començar dient-vos que vivim en un país amb energies sostenibles molt ric. Tenim rius amb uns grans cabals dels quals en podríem treure energia hidràulica, però no interessa. Tenim sol, per què no podem utilitzar-la com a font d'energia inesgotable? Tampoc interessa. I això ens ho demostra el govern del PP, que es dedica a posar traves a l'ús d'aquesta. Ho hem de tenir molt clar. Aquestes són les nostres fonts d'energia, juntament amb d'altres, com l'eòlica, la geotèrmica, la mareomatriu i la biomassa. Fonts respectuoses, ètiques, sostenibles, que no danyen ni el territori ni a nosaltres. Lluitem per elles i deixem enrere les nuclears. Tan sols amb la força del nostre entorn en tenim prou. Vivim en un país on la massa forestal és enorme. Us ho dic jo, que vinc de la Garrotxa. Grans extensions de boscos, que són majoritàriament privades, cada dia més abandonades a causa del despoblament, dels interessos especulatius i de la manca d'un pla de gestió forestal. A causa d'això, patim incendis molt importants, com els de l'Empordà del 2012, del 2008, del 2006 i també el de l'Horta de Sant Joan, que el recordem totes. En aquests incendis no només crema el nostre territori, sinó que també perdem vides de veïnes i de bombers que lluiten per la nostra terra i cada vegada ho fan amb menys mitjans a causa de les retallades. Tenim pastores i tenim pageses que no poden treballar la nostra terra i a més tenim boscos que cremen. Això són contradiccions, això no pot passar. Vivim en un país amb un medi rural molt ric i molt digne i molt divers, mentre nosaltres ens dediquem a comprar les nostres fruites, les nostres verdures, les nostres llegums provinents de milers de quilòmetres de distància, provocant un encariment del seu preu, en detriment dels nostres productes de proximitat i ecològics. Per canviar aquest model territorial i energètic, la primera línia de front som els pobles, els barris i les ciutats. Ho hem de tenir molt clar. Des de Sant Joan les Fonts, que portem 36 anys de governs convergents. Aquest àmbit s'ha tocat molt poc i el poc que han fet han estat per interessos dels que governaven. Nosaltres, des de la CUP, ens proposem que el poble sigui un referent en sostenibilitat. Començarem fent un estudi de consums dels edificis públics, mentre valorem les capacitats de producció dels recursos productius
que tenim al poble i adaptar-los i equilibrar el consum de les nostres possibilitats productives del nostre poble, perquè la nostra terra l'hem de cuidar. Molt bé. Merci, Matías. Merci, Sílvia. Seguidament, el torn de la Montse Venturós, la Venti, de la CUP de Berga, i de l'Èrica Bel, de la CUP d'Alcanà. Bé, a mi m'agradaria parlar una mica del nostre passat a Berga, i és cert que moltes vegades des de Berga hem tingut certa obstinació per parlar del nostre passat, però voldria parlar també d'un passat de processos de transformació i de canvi profund, de lluitadores i de lluitadors, però sobretot de dignitat. I per això m'agradaria explicar-vos i fer-vos partícips de la figura de la Lola Simón, que l'any 1933, amb només 14 anys, escrivia aquestes paraules. Amics i amigues meus, jo crec que la revolució s'ha de fer, i crec també que es fa, però no perquè 4, 10 o 12 individus decretin que ha arribat el moment, sinó que es farà quan les circumstàncies ho reclamin i quan les persones estiguin a l'alçada que aquestes circumstàncies exigeixen. Parlava la Lola de poder popular. En parlem nosaltres avui i parlem també de continuar construint estructures d'empoderament popular, des dels casals i des dels ateneus, des dels sindicats, des de les nostres organitzacions, però també des del carrer i des dels barris, amb les nostres companyes, amb els veïns i amb les veïnes, amb el Pere cada vegada que participa de l'Assemblea d'Aturades, amb la Joana quan s'organitza per la defensa dels drets de les mares treballadores, amb el Ton cada dia que reactiva la producció agroecològica des del seu hort. Entenem el poder popular no com un concepte únic i estable i que es refereix exclusivament a temes polítics, sinó que l'entenem com una dinàmica a partir de la qual ens involucrem de forma conscient i voluntària en tots els processos que afecten directe o indirectament les nostres vides. Un dels objectius de la mal anomenada transició política espanyola va ser eliminar precisament les estructures de poder popular que s'havien fomentat, fomentant també la cultura que actualment encara existeix i és marcada, una cultura delegacionista. Per tant, ens cal un procés també d'autoaprenentatge i de reeducació col·lectiva, que en cap cas es pot construir únicament a través de les institucions per via de decret. Des de la CUP ens cal facilitar espais i eines que siguin apoderadores i impulsin l'autoaprenentatge popular, sense que en cap cas els tutelin o els controlin. Des de la CUP treballarem i treballarem, des dels municipis dels Països Catalans, amb fermesa i amb convicció, per a la consecució dels objectius col·lectius de ser actors, directors i productors de les nostres pròpies vides. I tornarem a Berga, amb l'Antoní, per prendre part de les nostres vides, on sempre ens quedarà el llegat d'un clar i contundent per vèncer, cal anar-hi, anar-hi i anar-hi. Bé, bon dia a totes. Soc l'Èrica, de la CUP Alcanar. Les Terres de l'Ebre som el sud de Catalunya. No som ni el sud de Catalunya ni el nord del País Valencià. A nosaltres ens agrada viure'l com el centre dels Països Catalans, perquè l'Ocènia no és frontera. Des de la CUP hem de continuar treballant per l'eliminació del sistema patriarcal i capitalista, i per aconseguir-ho necessitem la feina de totes, però també de tots. Les dones portem anys reclamant igualtat en tots els àmbits, igualtat que en ple segle XXI encara no ha arribat. Les dones ho som tot, aturades, mestresses de casa, jubilades, treballadores, lesbianes, trans i un llarg etcètera, però aquesta societat retrògrada i masclista ens fa invisibles dia rere dia. Per això hem de començar per una nova educació, una educació on figuren els estudis de gènere com a matèria transversal. Hem de donar veu a totes les dones de la història que han estat silenciades. Recuperem les nostres arrels. Hem de promoure programes i protocols per prevenir la violència masclista, tornar a reapropiar-nos de la crueltat que suposen els assassinats de les dones pel simple fet de ser dones, els feminicidis. No ens ha de fer por, són feminicidis. Les polítiques de retallades posen en risc la vida de moltes dones, vulneren la seva seguretat i els seus drets a una vida digna i lliure de violències masclistes. Les persones LGTBI que vivim en municipis petits sabem com és de complicat fer respectar els nostres drets. La nostra lluita
contra les desigualtats i prejudicis comença dins d'una mateixa i la vivim dia rere dia. Des dels municipis hem de fer propostes que garanteixin els drets universals del jovent LGTBI, construir espais per poder expressar-se sexualment d'una forma lliure, defensar i promoure una educació que tracti de manera adequada la realitat LGTBI. Seguim lluitant per un avortament lliure i gratuït, seguim lluitant pels drets i la no discriminació del col·lectiu LGTBI, seguim lluitant contra la violència masclista, seguim i seguirem lluitant fins a l'erradicació del sistema heteropatriarcal. Lluitem! Molt bé, gràcies, Venti, gràcies, Erika. Molt bé, per acabar aquest primer bloc, l'Eduard García de la CUP de Biar, a l'Albina Lopó, i l'Aleix Aubert de la vila de Capellades, CUP. Un aclariment, Biar no és de l'Albina Lopó, és de l'Alcoià. Per circumstàncies històriques, Biar forma part de l'Alcoià, si bé és cert que a nivell administratiu el posen a l'Albina Lopó, però és una manera més d'intentar separar-nos d'Alcoi, que és, és la nostra capital en realitat i forma part de la nostra cultura. Posat que soc l'únic valencià que ha pogut pujar fins ací, hauré de parlar de cultura popular. Suposo que al ser el 20è aniversari de la mort de l'Ovidi de Montllor, d'Alcoià Universal, doncs han pensat que en algú que fora d'esta comarca. No? Dels 20 anys, millor de la mort, d'anar-se'n de vacances, com dia l'Ovidi. Nosaltres al poble, a la CUP de Biar, al País Valencià, pensem que hem d'omplir els espais de cultura popular, hem d'omplir les nostres places, hem d'omplir els nostres carrers, d'aquella cultura i d'aquella festa que ens acosta a la gent, que ens acosta a la nostra cultura, les nostres arrels. Això ens ajuda, com dic, a retrobar-nos. Pensem que cal donar suport als grups xicotets, als grups que canten en valencià, als grups que canten en la nostra llengua, cedir-los espai. Fins i tot cal limitar entre un 10 i un 20%, depenent del pressupost de l'Ajuntament, el pressupost cultural que es dedica a contractació d'espectacles per a poder que el caché de les grans companyies puga baixar i així poder contractar els grups que siguin més menuts i poder diversificar més el que seria l'oferta per a la gent jove, per a la gent del poble i per a la gent major. Ens calen també, no podem oblidar sobretot a través de tot això, que grups com per exemple els Obrim Pas, la Gossa Sorda, el Pau Alabajos, els cantautors com per exemple el Miquel Gil, com etcètera, i molts altres que segurament en deixaré molts, han estat cabdals i són cabdals per a recuperar i pegar-li la volta a la realitat del País Valencià, a la realitat nacional i social. Nosaltres des del País Valencià pensem que cal fer cultura, això és cert, però que sobretot hi ha molta cultura al País Valencià, moltes entitats que la defensen, però sobretot hem de fer política i hem d'anar a canviar les coses allà on cal canviar-la, als nostres ajuntaments, a les diputacions, a la Generalitat i on faça falta. Pensem que una bona mostra d'això, de que aquesta política de fer CUPs al País Valencià no només és possible, sinó, no només és necessària, sinó que també és possible, presentant la CUP a Almàssera, la CUP a Pedreguer i la CUP a Biar, el meu poble. Com dic, presentant la CUP al nostre poble. Avui, precisament, fa just un any que vam presentar la CUP al poble, avui 3 de maig, a la plaça de l'Ajuntament amb el David Fernández. I només un any i mig després de feina, de treball, i un any després de presentar-nos al poble públicament, ens presentem a les eleccions, amb tota la il·lusió, amb totes les ganes, perquè trobem a la gent, els valencians i valencianes de peu, que ens pregunten, que ens diuen que volen alguna cosa nova, que volen un canvi, que què vol dir això de la CUP, i que segurament vinguen i ens donen el seu vot a nosaltres. Finalment, esperem, ens agradaria tot el nostre desig portar-vos els primers regidors i regidores des del País Valencià per a la CUP, els primers regidors i regidores independentistes.
Finalment, com ha dit un valencià de Sueca, el Joan Fuster, tota política que no siga feta per nosaltres serà feta contra nosaltres. No estem sols, estem amb el poble. Moltes gràcies. Bé, sí. Jo, com que m'he deixat el paperet i fa molta calor, intentaré ser breu. Jo us faig una petita presentació, soc l'Aleix Jaubé, soc de Capellades. És una vila relativament petitona, tenim 5.000 habitants, la comarca de l'Anoia, i si alguna cosa hem de destacar d'aquesta vila és precisament que el seu fort teixit associatiu ha fet que nasquessin, entre d'altres col·lectius i organitzacions, des de fa molts anys, un projecte com és la CUP. Nosaltres ens vam presentar el 2007, amb l'esperança dels xicotets, però amb la força dels gegants, i van treure dos regidors, érem última força. El 2011 varen tornar a provar, varen passar a ser segona força en tres regidors, i ara, amb l'optimisme que plana, som prudents. No volem el govern ni volem el poder, que és el que, aquests inputs que sempre rebem. El que volem és retornar aquest govern i aquest poder al poble. Aquest és la gestió més important que ens toca fer a partir d'ara. Qui ens havia de dir, aquí, Arc de Triomf, 2015, que els que lluitant pels insubmisos i insubmises, els que vam fer fora els feixistes als carrers de Sants, els que creiem a independència, els únics, per cert, davant de la Policia Nacional, qui ens havia de dir que estaríem aquí, seríem un actiu imprescindible per la llibertat del nostre poble i un actiu imprescindible pels anhels de les classes populars. Estem aquí i ho fem possible i ho farem possible. Qui ens havia de dir també que davant d'aquest actiu imprescindible a nosaltres ens queda apostar per la ruptura democràtica. Fa molt temps que ho diem. Apostem per la ruptura del règim del 78, apostem per la ruptura democràtica, però apostem sobretot perquè volem deixar que gestionin les nostres engrunes, les nostres vides. Aquest és el nostre objectiu. Hem de fer un pas endavant, construir espais de contrapoder popular. Aquest és el nostre objectiu i aquest és el pas que ara, a dia d'avui, davant d'aquesta cruïlla històrica, ens toca fer, construir espais de contrapoder popular davant de la gestió de les engrunes que ens estan deixant. Res més, companys i companyes, família, tenim molta feina per davant i entre tots la farem molt i molt bé. Visca la terra, morin els imperis! Molt bé, gràcies Eduard, Aleix. Amb aquesta intervenció tanquem aquest primer bloc, que eren 8 veus, 8 intervencions vingudes de tot arreu dels Països Catalans, un últim. I ara farem un speech a 4 veus, que seran les veus de la Laia Pallach, de la Crida per Girona, CUP, la Laia Estrada de la CUP de Tarragona, en Pau Jubillà de la Crida per Lleida i la Maria José Lecha de Capgirem Barcelona. Va, feu cap aquí. Bé, hola, moltes gràcies per haver-nos convidat a parlar. Fa ja 8 anys que va començar la crisi econòmica i des de llavors hem vist com els carrers i les places dels nostres municipis s'omplien de persones indignades per tot el que estava passant. El que passa és que la gent no sortia al carrer indignada per la crisi en si mateixa. La gent sortia al carrer indignada per tot el que aquesta crisi ha posat de manifest. Una gran estafa planificada. La gent ha sortit al carrer perquè estava veient que mentre se li estaven retallant tota mena d'ajudes, de prestacions, de beques, mentre estaven retallant els serveis públics, a l'hora que passava tot això, s'estava fent un rescat bancari, s'estaven finançant autopistes, s'estaven finançant macroprojectes, com per exemple el Barcelona World recentment, a les nostres comarques, un projecte que no volem i que no necessitem, i la gent sortia al carrer per tot això. Era això el que indignava tota aquesta gent. I és més, la gent, amb tota aquesta estafa, s'ha adonat
que la crisi econòmica no ha estat el resultat d'una catàstrofe natural, imprevisible, que ningú podia controlar. La gent s'ha adonat que aquesta crisi econòmica és el resultat d'un reajust necessari, imprescindible pel sistema capitalista. La gent s'ha adonat que aquesta crisi econòmica és un pretext perquè persones concretes prenguessin decisions polítiques en institucions concretes. I la gent s'ha adonat de tot això i ha dit que ja en té prou. I hem sortit al carrer, per protestar contra les retallades. I seguirem fent-ho. Però el que més ens ha indignat ha estat constatar que no només s'estava retallant, sinó que s'estava aprofitant tot el patiment que s'estava generant de manera innecessària, totalment de manera gratuïta, s'estava aprofitant aquest patiment per poder aplicar les reformes, tota mena de reformes econòmiques, polítiques, financeres que venien dictades per la Troika i pel Fons Monetari Internacional. I hem vist com la classe política estava claudicant davant de totes aquestes reformes. I per això ha sortit la gent al carrer, i per això s'ha indignat. I la gent s'ha indignat també quan ha constatat com les elites econòmiques s'estaven repartint els beneficis derivats dels interessos d'un deute il·legítim que han generat elles mateixes i que estem pagant tots i totes. I s'estan repartint aquests beneficis econòmics. Per això s'ha indignat la gent. La gent s'ha indignat també quan hem constatat com els grans magnats dels països catalans, d'arreu de l'estat espanyol, d'arreu de la Unió Europea, no han deixat de guanyar beneficis astronòmics a costa de desposseir-nos a les classes populars i a costa de deixar-nos amb l'absoluta misèria. I la gent s'ha indignat també quan hem constatat que les retallades són privatitzacions encobertes i que no vegi clar que miri la sanitat catalana, que miri què està fent l'excap de la patronal sanitària, el criminal Boi Ruiz. A Tarragona, a casa nostra, estem veient com estan desmantellant el nostre hospital públic Joan 23 per afavorir descaradament la xarxa sanitària Santa Tecla, una màfia, una autèntica màfia a mans de Convergència i de l'Església. Ara bé, siguem conscients que d'aquesta crisi no ens sortirem tal com vam entrar. No passarà que de cop i volta un dia tot s'acabarà i tornarem a l'estat previ al 2007. D'aquesta crisi ens en volen fer sortir amb menys drets i amb més presons, amb menys salaris i amb més hores extres, amb menys cobertura de tota mena i amb menys factures associades als serveis públics. D'aquesta crisi, en definitiva, ens en volen fer sortir més pobres i més esclaves. I això ho hem de tenir clar. El que passa també és que, afortunadament, tota aquesta estafa no li està sortint gratis al sistema, no li surt gratis al règim. Tota aquesta estafa el que està fent és aconseguir obrir escletxes. La lluita per la sobirania política de Catalunya i la revolta popular de la indignació ha aconseguit obrir serioses esquerdes en el règim. I per aquestes esquerdes s'estan colant somnis de futur que passen innegablement per fer fora aquests lladres de guant blanc que són els que van passar de la dictadura a la democràcia, conscients que ho deixaven tot atado y bien atado. Però no és així. No ho van deixar tot atado y bien atado. I avui estem veient, afortunadament, com el règim té la seva pròpia crisi de control absolut sobre nosaltres. Estem veient com no poden dominar-nos tant com voldrien. Estem veient com avui aquí som més que fa uns anys i estem amb una proposta política increïble i arrelada a la gent i a tot el territori. I això els hi fa por, els hi fa molta por, perquè no poden controlar-ho. Per últim, tenim davant una oportunitat. Tenim davant una oportunitat per aconseguir colar per aquestes escletxes, per aconseguir col·lapsar el règim per aquestes escletxes. Tenim l'oportunitat d'aconseguir capgirar el seu atado y bien atado a les properes eleccions municipals i situar aquest atado y bien atado en les nostres coordenades polítiques, que són les coordenades de la ruptura social, política, democràtica, econòmica. Tenim la possibilitat a les properes eleccions municipals de situar aquell atado y bien atado a les coordenades de la classe treballadora, de les classes populars, a les coordenades, en definitiva, del tot ho estem fent i ho farem possible. Per les que vam ser, per les que som i per les que serem, capgirem la història.
aquest 24 de maig hi ha eleccions municipals i l'esquerra independentista i anticapitalista, aplegada entorn dels diferents projectes municipals de la Unitat Popular, s'hi presenta nombrosa, amb força i arreu del territori. Serem ni més ni menys que 163 candidatures repartides per l'àrea metropolitana de Barcelona, per les comarques gironines, per la Catalunya Central, pel Penedès i les Terres de l'Ebre, pel País Valencià, el Pirineu, el Camp de Tarragona i les comarques de Ponent. És la feina sorda i constant de centenars, de milers de persones que com formigues anònimes i sense sortir ni en grans tertúlies ni en grans mitjans, anem teixint la malla dura i compacta del poble organitzat. Són moltes hores, molts dies, molts anys de treball i de compromís per construir un model d'articulació política des de baix i a l'esquerra, el municipalisme popular, que hem anat posant en pràctica a mig camí entre els moviments socials i la pràctica institucional. La defensa de les classes populars i dels països catalans com a poble requereix d'un tipus d'organització política de base popular, arrelada als municipis i que trenqui amb la cultura política de la transició, que va dur les esquerres d'aquest país a institucionalitzar-se, a oblidar les classes populars i a sucumbir davant del no hi ha alternativa. I és clar que hi ha alternativa, i aquesta alternativa ha de ser necessàriament popular, crítica i rupturista. Popular perquè ha de comptar sempre amb la gent, ha d'obrir-se en assemblees populars, ha de rotar els seus càrrecs, ha de trepitjar el carrer i formar part dels moviments socials. Crítica perquè ha de plantar cara al discurs ideològic dominant que ens vol aïllades, individualitzades, perdedores i venudes. I rupturista perquè ha de tenir clara la consciència que només el poble salva el poble i que només recorrent el camí de la ruptura amb l'Estat i amb el capitalisme podrem construir horitzons constituents d'una nova sobirania de la gent i al servei de la gent. Les candidatures d'Unitat Popular són conscients, doncs, que les institucions no ho són tot, que els vots no ho són tot. Som conscients que la força està en la gent. Aquestes eleccions municipals construïm poder per la gent. Construïm poder popular. Bé, fa molta calor, perquè esteu aguantant molt bé. Sabeu que ser la CUP no és fàcil, però ja estem acabant. Després de 40 anys de dictadura feixista i més de 30 de les primeres eleccions municipals l'any 1979, nascudes d'una transició de renúncies i oblit, aquest 24 de maig tindrem unes eleccions municipals que seran molt més que això. En elles ens hi juguem molt més que escollir un o altre equip de govern per al municipi. Seran punt de partida i oportunitat d'un canvi social i nacional. Les eleccions del 24 de maig són l'inici d'un procés constituent que centrarà les bases del país que ha de venir. Des dels pobles i les ciutats, des dels barris i els carrers, estem construint la sobirania, les sobiranies, que com a poble i com a classes populars necessitem amb urgència per revertir el domini d'un estat, d'una oligarquia i d'una economia que ens està fent cada dia més pobres, més esclaus i més submisos. Aquest procés constituent ha d'estar també associat a l'inici d'un procés de desbordament, de baix cap dalt, des de la base, des del municipi, allà on la CUP enfonsa les seves arrels, un procés de desbordament que té la gent la seva força i la seva raó de ser, la gent que opina, la que participa, la que es mobilitza, la que pren consciència i s'organitza. És la gent i la seva mobilització la principal estructura d'estat, l'única estructura d'estat d'un país que no té instruments de sobirania plena i autogovern. És aquesta gent que ha mantingut la flama viva de mil lluites, conquerint i defensant drets socials, civils i polítics, perquè res no ens és regalat. La lluita per una llengua viva, pel dret al propi cos, pels drets i la dignitat dels sense papers que moren a milers en la fosa comuna del mar Mediterrani,
contra el Consorci Sanitari a Ponent, punta de llança de la privatització de la sanitat pública, la que teixeix complicitats amb la Franja i amb la resta dels països catalans, estrenyent els llaços que ens uneixen com a poble. És la gent la que ha encerclat el Parlament per aturar les pitjors retallades socials des de la dictadura. I la gent, justament la gent, és el factor que més difícil li és a l'Estat i a l'oligarquia de tenir controlat. I és la gent, justament aquesta gent, qui omple de propostes, de sentit i de projectes aquestes eleccions municipals. Aquest 24 de maig, des dels pobles i les ciutats, obrim el procés constituent cap a la plena sobirania, perquè després de les eleccions municipals aixecarem el braç al ple per votar sí a la independència, aixecarem el braç al ple per omplir-la de contingut social i seguirem alçant el puny al carrer per garantir que aquest sí és l'inici d'un procés constituent que suposi un veritable canvi social i que el tingui en la gent el seu element central, perquè com deia Salvador Seguí ja fa gairebé més de 100 anys, només és el poble qui fa factibles les grans transformacions. Aquest 29 de maig omplim de carrer les urnes, obrim el procés constituent, obrim el procés cap a la plena sobirania. Aquest 24 de maig capgirem la història. És que tenim diferents alçades. Vale, doncs aquest 24 de maig hi ha eleccions municipals, però no són eleccions normals. Aquestes eleccions inauguren un curs electoral que va del 24 de maig a fins que el president del govern de l'Estat espanyol convoqui les eleccions. I és un curs electoral que té tres fases importantíssimes. La primera serà les municipals, que han de servir per desbordar el règim des de baix, per reforçar la construcció i recuperació de les nostres sobiranies com a poble i com a classes populars i per iniciar l'obertura d'un procés constituent, d'un procés de disseny des de baix del país, des de l'economia, el territori i la societat que volem. Seguidament vindran les segones eleccions, les eleccions al Parlament de Catalunya, que en principi seran al setembre, que la CUP vol que siguin plebiscitàries i constituents. O millor dit, plebiscitàries en dos sentits, per decidir sobre la independència i per decidir sobre la necessària obertura d'un procés constituent radicalment democràtic, on les classes populars puguin decidir el futur. Però alerta, aquest temps és el temps útil que tenim. El temps que va d'avui a les eleccions de setembre, passant pel 24 de maig. El compte enrere de què disposem per construir i mobilitzar al carrer i a les urnes, majories àmplies per la sobirania i pel procés constituent. Perquè la tercera i l'última estació, les eleccions espanyoles, poden perfectament ser el principi del final d'aquesta escletxa que nosaltres podem obrir, de la finestra d'oportunitat pel canvi polític. Si hem de fer cas a les enquestes que corren, a les eleccions espanyoles guanyaran amb àmplies majories els partits del règim, el PP, el PSOE i Ciutadans, és a dir, els partits de la banca i de la Constitució, del règim del 78 i del 2015. I tenen un propòsit molt clar, tancar per dalt qualsevol il·lusió, qualsevol possibilitat, qualsevol escletxa per on pugui entrar la ruptura des de baix. Per tant, la reforma constitucional cosmètica per reafirmar la vigència del règim. I no en tingueu cap dubte. Intentaran imposar-se d'una manera o d'una altra a sobre de Catalunya i dels països catalans. Aquest ha de ser el nostre propòsit des d'avui fins al setembre. Posar dempeus a tot un poble en defensa dels seus drets democràtics, socials i nacionals. Construir les majories més àmplies possibles, evitar posar fàcil a l'Estat i que ens torni a tancar en la seva Constitució, en el seu règim i en el seu sistema d'espoli social. Tenim pel davant, efectivament, uns mesos absolutament decisius, un curs electoral decisiu, una batalla política que des de la CUP i el moviment popular d'aquest país hem de jugar amb intel·ligència per vèncer i avançar cap a la independència, al socialisme i al feminisme.
i no ho oblidem mai. Davant no tenim un règim democràtic i tolerant. Davant tenim un estat i unes elites econòmiques a Madrid, a València, a Palma, a Barcelona, que quan es tracta de la seva supervivència i del seu poder i dels seus beneficis no coneixen cap democràcia ni cap límit. Aquestes eleccions municipals no només construirem viles i pobles més actius, més justos, més democràtics, més inclusius. També comencem l'activació de tot un poble que s'ha de trobar unit, alegre, combatiu, quan des de Madrid i des de les torres d'aquí de la Caixa vulguin sotmetre'l a una nova estafa. És a dir, que no ens tornin a fer cap nova transició, que no es torni a repetir. En aquestes eleccions municipals i des d'avui mateix comencem a capgirar la història. Molt bé. Moltes gràcies a tots quatre. Amb això tanquem el torn d'intervencions, ja ho tenim fet. Per això us convidem a que continueu asseguts fent una mica de bronzo, aprofiteu l'oportunitat, avui que fa bon dia, i els donem un parell de minuts als músics, als companys del grup Còdol, que venen del Bages, a interpretar-nos una versió parida especialment per aquest acte de la Moixeganga, dels Segadors i de la Internacional. Vull dir que un parell de minuts. Han acabat, quan els himnes hagin acabat, la gent d'Alerta Solidària ens ha preparat un vermut que igualment ens amenitzarà els companys del grup Còdol. Moltes gràcies, bona lluita, bona feina.